L'actual portaveu del PSC a la Diputació, Sílvia Paneque, és la cap de llista dels socialistes per a les eleccions al Parlament de Catalunya convocades pel 14 de febrer vinent. Víctor Puga és el seu substitut a la Diputació, el que implica que si els socialistes obtenen almenys un diputat a les eleccions catalanes, deixarà una plaça vacant a la Diputació que podria ocupar l'alcalde de l'Escala. Puga, però, es fa pregar i explicava ahir a l'entrevista de l'Espai Alcaldia de Ràdio L'Escala que no vol plantejar-se fer el salt del Consell Comarcal a la Diputació, almenys fins que hagin passat les eleccions. Víctor Puga. Després de les eleccions municipals es configuren les llistes a les diputacions, que això decideixen cada partit, els seus representants. En aquest cas jo estic com a suplent de la que ha sigut, de la que ara és la cap de llista per Girona a les autonòmiques, i per tant si ella s'acaba produint aquest fet, i és que hi ha eleccions i Sílvia Paneque en aquest cas és diputada, jo podria accedir a aquesta plaça. En tot cas jo estic al Consell Comarcal com a vicepresident i és un tema que no em plantejo en aquest moment fins que el fet es produeixi. Un cop es produeixi prendrem la decisió. Si Puga ocupés la vacant de Paneque, hauria de deixar la vicepresidència que ocupa ara el Consell Comarcal de l'Alt Empordà, on el PSC governa juntament amb Junts per Catalunya. La política municipal és una cosa i la política es fa tant al Consell com a la Diputació té un caire diferent. En definitiva, estem intentant entre tots ajudar els municipis, per tant, uns gestionen un pressupost molt més important, que és el de la Diputació. El Consell Comarcal dedica més al mancomunar serveis essencials pel conjunt de la població. Són 68 municipis a l'Alt Empordà, molts de petits, i per tant requereixen dels serveis del Consell, i en el cas de la Diputació fan polítiques actives a nivell cultural, esportiu, mediambiental, de més entitat, en el sentit que hi ha més pressupost. Però són coses diferents, absolutament necessàries les dues, i en tot cas no és una qüestió, insisteixo, de prestigi i notoritat, sinó de veure quin tipus de política, on pots contribuir millor a fer aquesta funció de diputat o conseller. En tot cas, aquest debat ha sorgit just la setmana que tot apunta que finalment les eleccions al Parlament seran ajornades fins a finals de maig o principis de juny per esquivar la tercera onada de pandèmia de Covid-19. Puga es decantava ahir per no suspendre-les, si bé entenent que s'ha de prioritzar sempre la salut de les persones. És veritat que la qüestió sanitària ha de primar per sobre de la resta, per tant, de ben segur que si les dades epidemiològiques als hospitals, la situació dels hospitals no és bona, això representa una situació que pot provocar segurament una certa abstenció, per tant un cert risc en definitiva, i per tant això s'ha de tenir en compte. D'altra banda també alguns diuen, home, si podem anar a comprar, si podem anar al teatre, si podem anar al restaurant, no podrem votar, quan és una cosa que fa temps que està decidit el dia, hi ha hagut temps més que suficient per establir un sistema, un protocol per garantir la seguretat i que tothom pugui votar. Evidentment, si el dret de vot es veu restringit, això sí que seria un element, un sistema democràtic com el nostre, un element que inqüestionablement hauria de fer posposar les eleccions. Si això es pot garantir, tothom pot accedir a la votació, jo potser seria partidari d'intentar trobar una fórmula perquè això sigui possible. Però en tot cas tampoc a mi em costa també una decisió, entenc que ells tenen més informació, el govern, els partits, i el que acabin decidint jo crec que serà el que toca. Avui, si no hi ha ajornament, falta un mes just per a la celebració de les eleccions al Parlament de Catalunya.